Bona nit, Edith. Bona nit, Margot. Alto, para el carro. Aquí escrius. Només a l'Avery. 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 És de noia o de noi, aquest nom? És important? No és important. Tret que sigui de noi. Jo sé que fa que siguis un noi. Que ho saps, dius? El cap pelat. Esclar. A vegades me'l miro i m'imagino que en surt un pollet. Piu, piu, piu. Bona nit, Agnes. No creixis mai. Senyor Gru, agent Lucy de l'ABL. M'haurà d'acompanyar. Perdoni, però congela't! Hauria d'anunciar les armes després de disparar-les. Per exemple... Pintallavis elèctric! Entra aquí dins! Som de l'ABL, la Lliga Antimalvats, i lluitem contra el crim a escala global. Ha aparegut un nou malvat en escena. Vostè sap com pensen els malvats, i és per això que l'hem portat aquí. És plena de formigues, no! Sóc el director de la Lliga, en Silas Culpotent. Culpotent. Que graciós. De debò que salvaràs el món? Exacte, monada! En Gru torna a entrar en acció, amb cotxes guais, artefactes Què, van bé? i armes! Biro, biro,